El Perelló va encetar aquest diumenge en el marc de les festes de Sant Antoni la temporada ciclista amb la tradicional cursa que enguany arriba a la 76a edició. El recorregut transcorre pels carrers de la població que durant uns minuts esdevé un circuit on es completen uns 60 quilòmetres de cursa. És totalment local. Llavors és un circuit d'un quilometratge sobre aproximadament d'uns 1.600 metres per cada volta. Varia, diguéssim, la quantitat de voltes, però estem entre 40 i 50 i aproximadament tot això, diguéssim, en quilòmetres són uns 65 quilòmetres aproximadament. Dels 92 corredors inscrits, els tres primers classificats de la General van ser Nikita Versenev, que va completar el recorregut en 1 hora i 49 minuts, seguit per Alexander Smirnov amb 1 hora i 50, i tercer Arseni Nikiforov amb el mateix temps. Tots tres del Club Locos Finch, que va liderar la classificació per equip, seguit del Club Motor Vegas i del Club Ciclista Ciutat de Reus. La propera cita del calendari de curses socials serà el 28 de gener a Montroig.